I no deixem els tribunals, perquè Valtònyc, el raper mallorquí condemnat a 3 anys i mig de presó per les seves lletres, ha anunciat avui que recorrerà la sentència davant el Tribunal Suprem. Josep Miquel Arenas manté que cap sentència el callarà, tot i que dimecres passat va conèixer la condemna de l'Audiència Nacional pels delictes d'enaltiment del terrorisme, calumnies i injúries greus a la corona. El músic ha rebut mostres de suport a les xarxes socials de diferents dirigents polítics, fins i tot del líder de Podem, Pablo Iglesias, qui, segons Valtònyc, li hauria encarregat la composició de la cançó.